La ciutat de Mont-real és el millor lloc on un universitari podria viure, o almenys això és el que diu el rànquing mundial de ciutats universitàries. A la llista n'hi ha 800 i els requisits bàsics per entrar-hi són tenir almenys 2 universitats i una població mínima de 250.000 persones. Sant Julià de Lòria compleix la primera i treballa perquè el jovent se senti com a casa i se la consideri un referent als Pirineus. L'arribada d'estudiants i de professionals de l'educació donarien vida a la parròquia i de ben segur que tant hotels com restaurants i botigues el rebrien amb els braços oberts. La voluntat del Comú Lauredià és cohesionar les escoles de formació i tots els centres d'ensenyament superior en una sola marca, Ciutat Universitària. Des del Comú de Sant Julià ajudarem tothom que vulgui venir a instal·lar-se a la parròquia, en aquest sector de manera especial, però a la resta també, perquè creiem realment i fermament que Sant Julià ha de créixer cap aquí, cap al món de l'educació. El desenvolupament de la parròquia passa per les aules, i no només les que ja hi ha. A les 3 universitats actuals, ben aviat se li sumarà una altra. La veritat és que tenim una universitat que s'està plantejant de venir de manera presencial aquí a Sant Julià. Els primers contactes ja han sigut. Els correspon a ells ara de fer el seu pla i els seus estudis i buscar ubicacions i tot plegat. Un centre provinent d'Espanya que no seria l'últim en arribar. Al llarg del 2021, una escola d'idiomes també s'instal·laria a la parròquia per seguir creixent al voltant de la recerca i l'ensenyament. Necessitem aquest talent que es quedi, que produeixi aquí. Tot això genera el que genera al darrere, és a dir, llocs de treball, genera moviment a la parròquia, genera que els locals comercials i els restaurants treballin. Després hi ha l'altra part, que és aquesta que jo sempre dic que és més comercial, que és la que s'ha de ser capaços de transmetre a la ciutadania perquè entenguin què volem dir en quant al desenvolupament de la parròquia. I això passa per una tasca a nivell comunicatiu, explicar que ja tenim 2 universitats noves, que hi ha tanta gent que ara ja viu a la parròquia, que un hotel ha quedat totalment omplert pels estudiants de l'Escola d'Aviació, i és aquí on realment la gent de carrer, sense entrar al fons de l'estudi de mercat o el que sigui que hi hagi darrere tot això, percep realment aquesta reactivació. La cirereta d'aquest pastís anomenat Vila Universitària la posaria a la inauguració de la residència d'estudiants que es projecta al terreny del Prat Gran i que permetria acollir desenes de joves vinguts de fora. Ja som avui coneixedors de quines són les necessitats a mig termini de tots aquests actors, és a dir, de la Universitat d'Andorra, de la resta d'universitats, del propi Comú, i per tant fins i tot tenim en plan molt esquemàtic un petit projecte arquitectònic del que podria venir a ser aquest edifici o aquest espai. Per tant, avui estaríem a la fase de començar a preparar els estudis necessaris per poder fer un estudi de viabilitat. En tot cas, estaríem en aquesta fase de començar realment a arrencar de manera, ja ara sí, més ferma aquest projecte. Molt més avançada està la construcció de l'Escola Privada de Guardes de Seguretat, que amb el permís de la Covid-19 preveu obrir durant els pròxims 3 mesos i formarà 200 persones més. A cada curs escolar, Sant Julià sumen nous alumnes i molts esperen establir-se a la parròquia un cop s'hagin graduat. Estem treballant ja amb intentar de crear un projecte amb diverses branques, m'atreveixo a dir cultura, esports, la restauració del poble en general, per poder crear un projecte al voltant de ciutat universitària. Doncs, en el marc d'aquestes reunions, la veritat que hi ha Actuatec, que va en aquest sentit, i per tant l'objectiu seria que en un futur edifici o edificis o espai que s'està treballant per mirar com podríem arribar a tenir aquest espai, doncs hi hagués cabuda per tenir un espai dedicat exclusivament a la recerca. Per tant, la voluntat és que els estudiants que estan aquí, amb doctorats, etc., poguessin venir a quedar-se aquí. De l'aliança entre la ciutat i la universitat en neix una parella guanyadora. L'activitat comercial que generen els estudiants revitalitza les botigues i són una població que fomenta l'emprenedoria. El meu somni seria poder fins i tot a nivell de Comú crear un departament que anés
amb el sentit d'acollir o recollir totes aquestes propostes que poguessin sortir d'aquí dels mateixos joves de la parròquia i ajudar aquest jovent en la seva vida professional i personal, que paral·lelament ajudaríem també a la parròquia en endavant. Perquè en realitat una bona ciutat universitària és una bona ciutat.